Has arribat a una universitat nova on s'usen diferents llengües. Aquí tens 6 consells per ajudar-te en la comunicació del dia a dia. 1. Prepara Google Lens al teu mòbil. Així podràs traduir ràpidament textos impresos. 2. Instal·la Word Reference com a extensió al teu navegador. Així podràs traduir paraules que no coneixes de manera àgil, sense interrompre la feina. 3. Fes servir Google Translate per a les converses multilingües. T'ajudarà a entendre els teus companys. 4. Instal·la Language Tool com a extensió al teu navegador. Així podràs escriure en altres idiomes amb més confiança i seguretat. 5. Abans d'anar a classe, fes un cop d'ull al ClassTalk. T'ajudarà molt amb les frases més habituals a l'aula. 6. Descarrega't l'app de les guies de conversa universitària. T'ajudarà a traduir paraules i expressions de l'entorn universitari en un munt de llengües. A qualsevol hora, en qualsevol lloc, comunica't amb facilitat.